Ei, hola, bona tarda. Eren, què? És el segon cop, És el segon cop que et menjo un tità. Què passa? Et va agradar tant el primer? No, les coses com són, mèrit de la titana. Però fa una ràbia, perquè és com que fa veure que ja no pot més, que es dona per vençuda, i pam, saps? I això ja ho ha fet més d'un cop, saps? És que quan l'Eren comença a dir que ha fet la bona decisió de confiar en els seus companys i no sé què, i que ja està tot solucionat, és que ja ho olores, ja ho veus a venir. I el tità Eren contra la titana tenia més bona pinta del que ha acabat siguent, perquè són dos titans lluitant entre ells en un bosc d'arbres gegants. Per tant, és com que tot està a escala i, no sé, acaba semblant dos adults despullats barallant-se i què vols que et digui, saps? No és tan espectacular com quan surt la Mikasa i ataca la titana, saps? I em fa molt de fàstic quan ensenyen l'Eren a dins del tità, que està així com embolicat de venes o de músculs. No és gens agradable, I seguim sense saber qui és l'enemic, però jo confio bastant en l'Eva i la Mikasa perquè són dos cracs. Aquests dos junts maregen la titana i ja no sap què fer. Ho veig a venir, jo confio. I l'Armin, no sé com, perquè no ho he entès, arriba a la conclusió que l'enemic és algú que havia vist l'Eren transformar-se el primer cop. Vale, hipòtesi. L'enemic és una senyora que me'n recordo que va amb els que acompanyen l'Eren fins a la pedra, així amb els cabells blancs, amb ulleres, crec, i, o sigui, només em baso en que el personatge vaig pensar, ostres, que està molt ben dibuixat, saps? I ja penso, epa, no la van dibuixar bé perquè sí. Vull dir, tindria sentit. És una d'aquestes teories que jo tiro per veure, aviam si l'encerto. I a veure què passa al següent episodi. Vagi bé.